Hola, som l'equip de Metrolineres Smart E, format per José Antonio Jiménez, José Miguel López i Jordi Reig. Ens trobem davant d'un dels reptes més importants que com a operador hem hagut d'enfrontar mai, el canvi de paradigma de mobilitat. TMB és un dels únics operadors bimodals. És per això que cal anar més enllà, sent innovadors i apostant per la mobilitat del futur. En definitiva, cal que evolucionem cap a un model més ràpid, eficient i flexible. És molt important crear xarxes de col·laboració amb la resta de serveis de mobilitat. I no només parlem d'operadors, sinó d'empreses que facilitin als ciutadans una alternativa sostenible i verda. Neix Metrolineres Smart E. El que proposem és la reutilització de l'energia provinent de la frenada dels trens per carregar tota mena de vehicles elèctrics, com per exemple els patinets. Per tant, com a operadors, oferim energia i espai als nostres col·laboradors, contribuint així a donar la resposta a Last Mile en els desplaçaments de les persones de l'àrea metropolitana de Barcelona. Actualment, durant la frenada, l'energia és utilitzada per carregar dispositius auxiliars del tren i la resta és dissipada mitjançant resistències elèctriques. Per evitar-ho, tecnològicament tenim una solució. Aquesta vindria a partir d'un convertidor elèctric que seria l'encarregat de transformar el corrent continu en corrent altern amb la posterior transformació a la potència desitjada, mitjançant un inversor i un transformador. A més, tindríem un sistema d'emmagatzematge per si no hi ha consum en aquell moment, un punt de recàrrega, que ja podria ser per cotxes, bicicletes, patinets, bateries externes de motocicleta, i com a pla de contingència hem posat energia renovable, ja tant la que compra TMB actualment com la possibilitat, segons l'estació, de tenir una instal·lació pròpia. Quins són els principals beneficis? TMB, com a operador compromès amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, contribuiria amb aquesta proposta a molts d'ells. Pel que fa a la nostra organització, els principals beneficis s'agruparien en tres grans línies. La primera seria viabilitat, que estem alineats amb projectes vigents i en desenvolupament, aplicant així punts de valor en els mateixos. En segon lloc, una millora en el model de negoci, sent font d'ingressos per a la companyia. I l'última, però no la menys important, la resposta a la necessitat dels clients i aquesta nova visió de TMB com a operador, innovador i emprenedor. Creiem que la nostra idea hauria de passar a la següent fase perquè tenim una ubicació perfecta per a un primer prototip físic com és l'estació del Prat. Hi ha solució tècnica com ha demostrat Adif a projectes similars. Hi ha multitud de possibilitats d'aconseguir finançament públic d'un prototip com de futures instal·lacions a través d'IDAE, RIS3CAT, etc., mitjançant projectes d'estalvi energètic, magatzematge d'energia, etc., amb la possibilitat de treballar amb socis coneguts per la companyia com és Eurecat, IREC, com universitats d'aquí de Barcelona pel seu desenvolupament. Tenim possibilitat de fer joint ventures amb alguna empresa tipus Silence, Seat, Acciona, que estiguin interessades pel tema de punts de recàrrega de les seves motocicletes amb bateries extraïbles. L'equip ideador té àmplia experiència conjuntament a Metro, coneixements tècnics, a més com gestió de projectes i tots els beneficis que ha indicat el company en el punt anterior per TMB. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens veiem en pròximes fases.